El Servei Comarcal d'Habitatge de l'Alt Penedès presenta Habitatge en un minut. La pròrroga extraordinària dels contractes de lloguer. Si el teu contracte de lloguer finalitza abans o fins al 30 de juny d'aquest any, 2023, i el teu propietari et comunica la finalització d'aquest contracte, podràs sol·licitar una pròrroga extraordinària de 6 mesos. Per obtenir aquesta pròrroga, li hauràs de respondre el comunicat al propietari per escrit. Aquesta pròrroga és obligatòria per tots els propietaris. Per més informació pots entrar a la nostra pàgina web.